Un poble és la seva gent, els seus paisatges, la seva història, les seves arrels, els seus comerços, la seva gastronomia i la seva identitat. Compra al costat de casa. Avui, més que mai, compra a Pollença. El comerç dins un municipi té un doble sentit molt important. Primer, que és un eix dinamitzador de lo que és l'economia productiva i sobretot el teixit social i el lloc de feina. Però després té una importància turística, crec que és rellevant, perquè nosaltres que tenim un turisme bàsicament vacacional, amb molta importància de turisme vacacional, aquest turisme en fa un ús molt important de lo que és un petit comerç. Són gent que va a restaurants, gent que va a tendes, gent que té una relació molt directa, perquè no se queden als hotels i surt molt i realment per això se reflexa que aquesta possibilitat, en aquest cas, que tenen d'acudir a tota la diversificació del comerç de Pollença. L'artesania, la roba, tots els elements que realment són actius en petit comerç, no només per un client local, sinó per a que ens visiten, té una importància molt activa. També que en aquests moments difícils, que el comerç passa moments complicats, lògicament, des de l'Ajuntament sempre intentem estar al costat dels comerciants en totes les mesures que puguin ser possibles, promocionals, fiscals, en tots els aspectes, i el que volem és que aquesta activitat se reactivi, sigui una de les peces fonamentals del nostre entorn i del nostre municipi. Un poble és la seva gent, els seus paisatges, la seva història, les seves arrels, els seus comerços, la seva gastronomia i la seva identitat. Compra al costat de casa. Avui, més que mai, compra a Pollença.